Avui deixem de banda una mica a la cautista i a la caurama per passar a ser la caupopper. I és que ahir, 20 de desembre, si és que avui em dóna temps de publicar el vídeo, que no ho sé, va sortir un videoclip de Han, el primer videoclip en solista. I és una meravella i una obra d'art. Així que anem a veure totes les referències que hi he trobat. Aquest videoclip està ple de referències al món anime i de la cultura pop en general. Bueno, en veritat, tots els videoclips que tenen moltes referències i les està perquè està. Però no em volia parlar de tots perquè encara en seguiria menys gent. Per començar, es veuen la Terra des de dos punts de vista diferents. Una ciutat i la Terra des de l'espai. Després passem a la Lluna, com si estiguéssim fent un viatge a l'espai. Tot això és una referència al procés d'ell com a cantant. Des de Alien, una cançó estrenada el 2021, fins a Human, estrenada aquest mateix any. Si ens fixem, hi ha una transició on apareix ell d'Alien amb aquest barret i ell actual, ell humà. A veure, que al igual és una flipada meva, però només començar trobo un munt de referències i un munt d'informació, tanta que és impossible ficar-la en un sol vídeo. I és que trobo referències a Given i a propis discos del grup, però bueno, que em deixareu de seguir, no puc donar-li massa informació d'això. Podem analitzar el color d'aquesta primera escena, que és ell, antic, donant-li cops a una màquina d'aquestes antigues de reproducció de música que no funciona. Després hi ha un tall i passa aquesta mateixa màquina que funciona a la primera. Deixen veure moltes referències un altre cop a tota la banda, amb possibles noms de les cançons, cançons que no es coneixen, no sé, bueno, no m'enrotllaré aquí. Però és que també aquesta imatge és una transició entre futur i passat, i un canvi substancial de ritme, no només de la cançó, sinó també de les imatges. Ja passem d'una escena molt més tranquil·la i natural a una escena molt més animada, amb colors i repassada la imatge de la manera com si fos un còmic molt més colorit. Però és que, a veure, no puc parar de veure referències a Given. I és que sí, l'altaveu aquest de marca que no sé pronunciar és molt típic, però és que a mi em sembla el plano igual, l'escena igual, idèntica. A l'igual estic boja trobant-li referències a Given a totes parts? Sí, a l'igual. Però és que estic flipada. No sé, a l'igual estic boja. Però anem a passar a una de les meves imatges preferides de tot el videoclip. I és aquesta que deixa de ser imatge i és un dibuix. Ens trobem a l'humà i a l'alien, que es troben per primer cop els dos junts. L'humà té la tendència d'agafar-li la mà, s'agafen i es fusionen. En un moment molt breu passem on es veuen els dos caps. L'alien, el passat, negant amb el cap, l'altre, l'humà, dient que sí, satisfet. Com un mira a l'esquerra i l'altre a la dreta, el passat i el futur. Després trobem una de les imatges més simbòliques, i és ell del passat caminant pel carrer, quasi com si fos una escena d'anime. Algú s'ensopega amb ell i deixa caure una pua de guitarra, amb el nom escrit Stray Kids. Editant el vídeo m'he donat compte que en la pua posa Hold My Hand i no Stray Kids, donant referències a l'oportunitat que va tindre d'entrar a aquest club i com és un canvi totalment substancial per a la història i com es passa d'aquest alien, d'aquestes imatges tan fredes a l'humà, a aquestes imatges més càlides. Bé, a veure, podria continuar parlant de totes les referències i de tots els significats que tenen les imatges, però això és un canal d'art, així que anem a centrar-nos en el que toca. Tota la teoria del color, la composició i totes les imatges que són una verdadera obra d'art. Bé, a l'igual m'he passat dient
que són una obra d'art, però per mi ho són, i l'opinió aquí la dono jo. Tots els últims videoclips de l'agrupació Stray Kids tenen una dominant de color molt clara i un tractament molt específic i característic d'ell. El vermell està molt saturat. Maniac, Frankenstein처럼 걸어 Maniac, Maniac Maniac, 나서 빠진 것처럼 무슨 Maniac Això es pot entendre perquè el vermell és el color simbòlic de l'agrupació. En aquest cas, aquest vídeo no és així, perquè en diverses escenes, les escenes del passat, tenen una dominant de color molt més cian. 반전이 기대감만 부풀 같이 떨어지면 어쩌지 양몸 같은 불안이 눈뜸 사라져 꿈에 Això podem fer referència al passat més fred o a un tractament de color molt típic de les xarxes socials cap al 2010. Aquestes escenes on el vídeo és més fred, tirant cap al cian, fan referència a les del passat, un passat més trist i fosc. En canvi, les escenes més càlides amb aquest tractament de vermells més característic del grup són les actuals, les d'ell humà. Fent referència com al humà que està dins d'aquest grup. I a veure, això de la teoria del color, com sabeu, sempre em flipa moltíssim. Podria passar-me 4 hores parlant d'això, però tampoc és pla ni tampoc dona temps. Així que, bueno, com a resum això, es veu molt clarament això dels colors freds, dels colors càlids, com un és el passat i com l'altre és el fred. Tot el videoclip està jugant amb això, amb la imatge del passat, amb la imatge del futur i com aquesta història va evolucionant. En sèrio, quan dic lo dels colors és perquè en aquest grup res està per estar, i menys a l'ús del color. És flipant. És que em passaria hores i hores i hores analitzant l'ús del color i tots els detalls que hi ha amagats en els vídeos, perquè després sempre ens fan spoilers de coses i no sabem, perquè la data d'estrena d'aquest àlbum la sabíem des de fa com 4 mesos i no us va donar compte. Bueno, al igual sí, però jo no. I, bueno, possiblement m'odiareu per aquest vídeo, però l'havia de fer. Possiblement odieu a mort al K-pop, als coreans, o fins i tot a mi per culpa de fer aquest vídeo. Però és que el tenia a mà, l'havia de fer i tenia molt de hype i intentaré publicar-ho abans que passin 24 hores de l'estrena del vídeo. Sí, estic molt flipada amb aquest vídeo. Si vull estudiar direcció artística, com he dit 1000 vegades en aquest canal ja, em toca passar per això. I a vosaltres us toca aguantar-me. Així que espero que us hagi agradat molt aquest vídeo. Adeu. Bé, ja he dit adeu, però volia dir-vos una última cosa. Intentaré no fer més vídeos de K-pop, però sí de música. M'interessa molt el món dels videoclips, moltíssim, i crec que és necessari parlar més del videoclip, no com a música, sinó com a referent visual i com a sistema d'expressió visual, una narrativa. Així que, sisplau, ajudeu-me molt. M'agradaria molt un comentari o un m'agrada, sisplau, sisplau, sisplau.